Bueno, jo sóc la Cristina. Jo sóc la Maria. I som les noies de Santa Helena. Nosaltres som les encarregades o el cap visible, no?, de l'equip de Santa Helena durant un casament. La nostra feina és una mica... gestionar el casament des del primer dia. Des que arriba la parella el primer dia a Santa Helena, doncs ja intentem inculcar-los que per nosaltres el més important és el tracte, la manera en què volem que creïn confiança en nosaltres, que estiguin tranquils, que el dia del casament tot sortirà perfecte, i sobretot doncs això, crear la confiança i la personalització en casament perquè tot es faci com ells vulguin. Nosaltres intentem també conèixer la gent que està aquí, que va sent una mica part de la família, no? La família de fora, perquè al final vivim amb els nuvis, el dia més especial de la seva vida, i ens agrada conèixer la gent, com és, què vol, què no vol, no? I per nosaltres és molt important que cadascú faci el que ell o ells han pensat, no? I si no ho han pensat, intentem que ho pensin i que facin aquell dia seu. Només és el seu casament i tot l'altre no importa, no hi ha protocols. Exacte. És el que ells vulguin, com ells vulguin i de la manera que vulguin. I hi ha tot un, no?, un cúmul d'elements que per nosaltres pues, fan que un casament pugui ser el dia perfecte, no?, que tots volem, que és una mica el tracte. La gastronomia, aquí sí. El que aquell dia, pues, els... clar, al final tens aquí uns convidats que venen a dinar, a sopar, a fer un còctel, el que sigui, però bueno, volem que la gent tingui plena satisfacció, disfrutin d'aquesta cuina mediterrània que tenim, no? Sí. Una cuina d'autor molt treballada i amb productes de... molt propers, molt d'aquí. Nosaltres també som dos, però és impossible fer res amb dues persones i hi ha molta, molta, molta gent darrere un casament. Cuina, servei, manteniment, jardineria, neteja... I tot, doncs, bueno, tots els professionals, com podria ser doncs, qualsevol fotògraf, músic... Tots hem de ser un equip i hem d'anar coordinats. La confiança també per nosaltres és una part clau. Doncs, insistim molt en que la Cristina i jo intentem doncs, generar i transmetre la confiança a les parelles perquè aquell dia disfrutin, disfrutin i disfrutin. Que tot va a càrrec nostre, que nosaltres portem la batuta aquell dia i que realment és un dia que passa molt ràpid, tothom ho sap, és un casament que durarà 8-10 hores, després d'un any d'haver estat treballant, i que disfrutin, que disfrutin, que nosaltres portem tota la feina darrere.